Benvingudes i benvinguts al Sant Jordi arreplegades a casa. Ara us llegiré un conte. Aquest espai és un espai per ampliar la imaginació. Així que podeu agafar paper i colors per dibuixar els personatges i les situacions que més us agradin. Jo llegiré una reedició d'un llibre que coneixem molt bé, que es diu Vet aquí, dues vegades, la Bella i la Bèstia. Està escrit per Valent Gaudes i Pablo Macías. Vet aquí dues vegades una jove anomenada Bella, que vivia amb el seu pare en un petit poble de boniques cases de pedra i balcons plens de flors. La Bella no feia el que suposava que havia de fer una noia de la seva edat. Treballava a la llibreria del poble, no tenia pas idea de casar-se, tampoc tenia gaire clar si voldria tenir fills i cuinava terriblement malament. A ella el que li agradava era llegir. Es tancava al seu quarto i es passava hores bussejant entre paraules, històries i biografies de dones de les quals no parlava ningú. No somiava en prínceps, sinó en vaixells que la portessin a conèixer altres mons. Per totes aquestes coses, que en realitat només haurien de ser cosa seva, el poble la consideraven estranya. Molts joves, tot i que no la coneixien, pensaven que era molt bonica i simplement per això volien casar-se amb ella. Ja canviarà, pensaven uns. Quan tingui fills se li trauran aquestes ximpleries del cap, opinaven altres. La Bella no feia cas dels elogis, els regals i les promeses d'amor etern. El pare de la Bella, adinerat mercader en altres temps, vivia estirant al màxim els pocs diners que li quedaven després d'haver-se arruïnat per un mal negoci. I sentia profundament haver estat ric en una altra època i ara no poder-se permetre el més mínim luxe. Una tarda, el pare de la Bella va decidir sortir, un cop més, a buscar fortuna. Aquest cop havia dipositat l'esperança en una rosa sense espines provinent de l'Orient llunyà. Havia sentit que no només no punxaven, sinó que feien olor de pa de pessic acabat de fer. Havia d'anar fins al port d'una llunyana població costanera per tancar l'acord. La Bella, com tantes altres vegades, va intentar convèncer el seu pare que no hi anés. Papa, no val la pena que hi vagis. Aquest negoci no fa gaire bona olor. Fa olor de pa de pessic, filla meva. Vull dir que no em fa gaire bona espina, papa. És que no tenen espines les roses, Bella. Papa! Li va protestar. Saps perfectament què vull dir. Amb el que guanyo treballant a la llibreria, viviríem tots dos sense problemes. És veritat, filla, però jo no puc permetre que tu em mantinguis. Quina mena d'home seria si no puc ocupar-me de la meva filla? Però res, el pare de la Bella no es posava a coses de raó. Preferia seguir intentant negocis absurds i arriscats abans de dependre de la seva filla. Així que va pujar al seu cavall i va emprendre el viatge per comprar les roses més estranyes del món. Al cap de 6 hores, i després d'haver passat 42 vegades pel mateix arbre, va admetre que s'havia perdut. A la llunyania va veure un castell i va decidir anar-hi per demanar ajuda. El castell era imponent. 4 grans torres semblaven vigilar que ningú s'hi acostés. Per poder arribar al portal, el pare de la Bella va haver d'esquivar branques retorçades, arrels nuoses i tota mena de males herbes que s'amuntegaven al seu pas. Va trucar a la porta. No va passar res. Va tornar a trucar. Llavors, una llum es va encendre en una de les finestres. Ho va fer per una tercera vegada. Tot d'una, es va sentir una espècie de rodol que provenia de l'interior. Au! Amb aquest soroll, el
cavall, espantat, va córrer espaordit, aixafant diversos rossers del jardí en la fugida. Sense gaires més opcions, va trucar a la porta per quarta vegada. Aquest cop es va obrir. Davant seu va aparèixer l'ésser més estrany que havia vist mai. Era una barreja entre animal i persona. Estava cobert de pèl, tenia unes enormes urpes i un parell d'ullals afilats que li sortien de la boca, o més ben dit, del morro. Li recordava un lleó. Però aquest lleó caminava amb dues cames, portava roba de persona i, com podia comprovar de seguida, també sabia parlar. «Com t'atreveixes a trucar?», va cridar la bèstia. Jo m'he perdut al bosc. Es feia de nit i m'has destrossat el jardí de roses. Va grunyir la bèstia. El mercader va intentar explicar-se, però la bèstia, sense cap mena de pietat, va arrossegar el pobre home fins al soterrani i el va tancar en una cel·la fosca i il·luminada. El pare de la vella, tremolant de fred, va començar a demanar auxili a crits sense saber que en aquell immens castell ningú el podria sentir. «Auxili! Si us plau, ajudeu-me! M'ha tancat un ésser molt estrany! Auxili, si us plau, ajudeu-me!» Però en aquell castell no hi vivia ningú més que la bèstia. Voleu saber la història de la bèstia? Doncs, molts anys enrere, en aquell mateix lloc, ara lúgubre i abandonat, havia estat ple de llum, rialles i festes. I la bèstia era llavors un príncep, sense ullals ni urpes. Però malgrat tenir tot el que pogués desitjar, o precisament per això, no era feliç. I la seva infelicitat la pagaven tots els que tenia al voltant. Era malhumorat, exigent i despietat. Una nit d'un gener fred i ventós, una dona gran va trucar a la porta demanant aixopluc a canvi d'una rosa vermella. El príncep, fastiguejat pel seu aspecte, la va fer fora. Fora, què fas? Trucant a aquestes hores i al meu castell. «No has de jutjar les persones per les aparences», va dir la dona. «La verdadera bellesa i essència està en el seu interior. Veig que el teu cor és fosc i que no hi habita l'amor. Has d'aprendre una lliçó». La dona, que en realitat era una bruixa, va transformar el príncep en la bèstia que era avui. Li va lliurar la rosa que ell no havia volgut acceptar. «Aquesta rosa determinarà el teu destí. Si